El comitè d'experts. Abans de nacionalitzar la banca i de les expropiacions, abolir els pijames, per sempre. O sigui, Catalunya ha de ser territori lliure de pijames, si us plau. M'esteu trolejant l'enquesta o què? Ja porto 5 vots dient que no. A veure, jo no sé si vull viure en un país on la gent defensa l'ús habitual dels pijames. O sigui, és que, a veure, en sèrio, tio, penya, de què aneu? Pels comentaris que m'heu fet, crec que hi ha hagut un petit malentès. Jo no estic parlant del fet de dormir en pijama o no. No és aquest el tema. O sigui, jo no sóc un reformista ni crec en un pijamisme blover. Jo sóc maximalista. Jo crec que s'ha d'abolir l'ús del pijama en totes les esferes de la vida. I en aquest sentit existeixen alternatives per vestir a casa que no atenten contra el bon gust ni que són una amenaça contra la libido de les persones. Estic flipant molt perquè ara mateix l'enquesta va 70% a favor dels pijames, 30% en contra. O sigui, no en tenia ni idea. És el pijamisme sociològic d'aquest país. O sigui, en sèrio, estem convivint amb gent que defenseu l'ús del pijama a casa vostra? Us tinc gravats. Totalment d'acord. És l'única cosa que n'hem pogut treure dels pijames. És que no hi ha per on agafar-ho, és que, sincerament. Però hi ha molta altra roba que també és molt còmoda. No cal fer servir un pijama, que un pijama el venen en una capsa. O sigui, roba venuda en capsa, en sèrio. Ara! Per fi, tant que defenseu els pijames, va, envieu-me les vostres fotos i les comparteixo aquí si tant us agrada els pijames dels nassos. Alguns m'heu enviat pel WhatsApp fotos de pijames sexis i tal, però és que llavors no és un pijama, o sigui, la funció del pijama no era fer llar i no sé què. Si et poses una cosa sexual o eròtica, llavors no fa la funció de pijama, no barregeu els temes. Estava pensant que us tenia una mica abandonats amb el tema del pijames, sé que esteu esperant una resolució manifest, algun tipus de declaració pública sobre el tema, no? Com per tancar-ho. Jo us ho dic amb la mà al cor. No pensava que hi hagués tanta gent en aquest país que defensés això dels pijames d'una manera tan fèrrea. Sí que jo vaig fer com una broma perquè pensava que era una cosa de consens, no? O sigui, i en plan, fem unes bromes dels pijames una cosa ja superada en el temps, no? Una mica com l'esclavitud i coses d'aquestes, no? Però no, o sigui, no us compartiré la gent indignada, les amenaces que he rebut, amenaces anònimes pintades a la porta de casa meva, un cotxe negre esperant-me fora. Bueno, o sigui, la situació és túrbia. O sigui, el que sí que us puc dir és que la poca gent que està en contra del pijama i creu que al segle XXI ens pot oferir coses millors en quant a roba còmoda o més dignitat, si més no, a la humanitat en aquest sentit, també en som uns quants, pocs, però en som uns quants. Llavors no hi ha punt mig. Hi ha gent que odia o hi ha gent que està molt a favor. És a dir, vivim en una societat altament polaritzada, no? I que segurament està trencant famílies, i ja no és el tema de la independència. Vull dir que aquest tema crec que està generant molta més discòrdia, molta més polarització. És possible que en tant que la gent que estem en contra dels pijames siguem més, pot arribar un moment en què hi hagi tal tensió en els carrers de Catalunya que s'esdevingui un escenari de guerra civil, perquè crec que hem d'alliberar a la humanitat, o al nostre país, però en general a la humanitat, d'aquest lastre del passat. Llavors, jo, sincerament, tota la gent que m'esteu escoltant i que en silenci esteu patint els pijames i que m'heu ficat algun comentari de forma tímida, si us plau, preparem-nos, preparem la defensa, preparem l'ofensiva directament, anem a les armeries, fem pràctiques de tir, hem de preparar l'alliberament de la humanitat en aquest sentit. Per cert, dissabte vingueu al concert en pijama o no, si la música supera les divisions, d'acord? Bé, en aquest sentit no hi haurà cap problema, de veritat. És que ja estic llegint alguns comentaris. No, o sigui, esteu fent un reducte Hitler, un típic de les xarxes socials. És que saps qui també perseguia gent perquè no sé què, Hitler? No. O sigui, això, a veure, se m'està malinterpretant, sisplau, antipijamistes, no prengueu aquest al·legat que estic fent com un Mein Kampf antipijames. No perseguim a la gent per dur pijama. No són els nostres enemics. O sigui, nosaltres anem cap a la conspiració que hi ha darrere d'això, aquesta conspiració judeomasònica, que pretén denigrar a la humanitat en la seva intimitat més gran, que és casa seva. Nosaltres volem alliberar aquesta gent que són víctimes, que es pensen que el pijama és una cosa del segle XXI i ho defensen. Ells tenen el cervell rentat per aquesta conspiració que hi ha a dalt. Per tant, sisplau, els alliberarem, no els perseguim ni els tancarem ni res d'això. Sabeu qui també feia servir pijama, no?
Adolf Hitler.